Us donem la benvinguda al MOOC sobre igualtat de dones i homes. El principal objectiu d'aquest curs és conèixer la situació actual de dones i homes en el mercat de treball, saber quines són les principals situacions de desigualtat i prendre consciència de tot el que encara es pot i s'ha de fer millor. Ara bé, abans d'analitzar les desigualtats, hem de deixar clar a què ens referim quan parlem d'igualtat. Per començar, la igualtat és un dret. L'antònim d'igualtat no és diferència. Les dones i els homes som diferents. Però aquesta diferència no pot significar discriminació. En el mercat de treball, quan parlem d'igualtat de tracte i d'oportunitats. L'antònim d'igualtat no és diferència, és desigualtat. D'on venim? Partim d'un model de comprensió del món i de la realitat que presenta l'experiència masculina com a patró universal. Aquest sistema androcèntric narra la història del treball també sota aquesta visió, descrivint el treballador prototípic com a masculí i excloent-hi les dones. Per tant, aquesta visió androcèntrica de la història i del treball ha permès realitzar afirmacions de l'estil la recent incorporació de la dona al mercat de treball, invisibilitzant a totes aquelles dones que han treballat tant a les empreses i organitzacions com en l'àmbit reproductiu i de cura, encara que, en molts casos, no generessin drets laborals. Al nostre país, fa tan sols unes quantes dècades, la posició social de les dones era de submissió i dependència de la figura masculina. Primer el pare, després el marit. Afortunadament, tant a nivell internacional com europeu, s'ha desenvolupat un marc legislatiu en matèria d'igualtat de dones i homes. A l'Estat espanyol és especialment rellevant la Llei Orgànica 3/2007 del 22 de març. I a Catalunya, el Parlament va aprovar per unanimitat la Llei 17/2015 de 21 de juliol, d'igualtat efectiva de dones i homes, que té per objecte establir i regular els mecanismes i recursos per fer efectiu el dret a la igualtat i la no discriminació per raó de sexe. Les lleis reconeixen els drets, però cal seguir treballant. Les dades encara mostren diferències significatives en els nivells, característiques i condicions laborals entre tots dos sexes. Les dones sovint ocupen llocs de treball més precaris. Pateixen més temporalitat, tenen més jornades reduïdes o parcials, estan infrarrepresentades en llocs de responsabilitat i decisió, troben més dificultat per promocionar-se i fent treballs d'igual valor cobren menys que els seus companys homes. Notícies com aquestes són habituals als mitjans de comunicació. Més enllà de l'àmbit laboral, el desigual repartiment de les tasques de cura i atenció a les persones, les violències masclistes, l'assetjament sexual o la feminització de la pobresa són altres exemples de discriminació i desigualtat. Aquestes desigualtats constitueixen una ofensa a la dignitat humana, limiten el potencial individual i col·lectiu de la meitat de la població i atempten contra els drets humans més elementals. És per això que erradicar-les no és un assumpte que impliqui només a les dones. És una injustícia que ens interpel·la a totes i a tots.